xacra és una merda, que qui el pateix de per vida deixa esquerda, que no marxa i la bondat pot ofendre. Pensa en els altres, el dolor has de comprendre. L'assetjament està molt però molt malament. És una cosa que l'ànima t'atravessa. És que l'assetjador en el fons no és tan valent, però tot i això te'n pot sortir, la sang no et vessa. És una carpeta caient al cap d'algú, de cop i volta sempre per l'esquena. Amb tanta pressió només pots ajudar tu i dir-li a l'assetjador: ei, frena. L'assetjament és un ganivet que t'atravessa. És com si t'atraquessin dins i això fa igual de mal. És com una bala que et forada i pesa. És com si et matessin i no expliquessis al final. Escolta, fina, bolic, no coneixes res. Només molestes o t'apreixes sota més. Para't a pensar com t'agradaria ser una resa martí, un huracà violent. Recorda que és una tempesta passatgera, que quan hi tornis a pensar ja serà enrere. No estàs sola mentre ja estàs sota la pluja, plorant mentre t'estàs mullant, mentre baixes i puges. L'assetjament és injust i no agrada a ningú. Són diverses persones que sempre van a per un. Recorda que al final del túnel sempre és la llum. Tota persona es mereix respecte, també tu. Injust, com tenir por viure, demanar ajut, parlar, cridar, escriure, perquè tu també tens dret a somriure. Tot acabarà passant i acabaràs sent lliure. Injust, com tenir por viure, demanar ajut, parlar, cridar, escriure, perquè tu també tens dret a somriure. Tot acabarà passant i acabaràs sent lliure. El bullying és injust i no serveix per res. Hi ha persones que pateixen però segueixen fent. Para't a pensar quin és el món que volem, si una vida tranquil·la o conviure en un infern. El bullying és inútil, et fa perdre temps. No sé per què ho fan si no serveix de res, però fer amics i ajudar, això m'agrada més. El bullying que m'ha tractat, això té molt pes. Tu què fas? Jo mai ho faria. Una tonteria, gran com una porteria. Tu què fas? Jo de tu m'ho pensaria. Vas anar per algú que mai ho faria, que mai ho faria. Inútil, com un llapis sense punta, com fer pagar qui estem les culpes. Escolta, perquè això també importa, però ho canviarem sense cap mena de dubte. Fas assetjament, t'hauràs de sentir malament, tornar a casa i pensar per aquest maltractament. Potser alguna cosa en tu no estarà del tot bé, però no pots pagar el mal amb la resta de la gent. Injust, com tenir por a viure, demanar, ajudar, parlar, cridar, escriure, perquè tu també tens dret a somriure. Tot acabarà passant i acabaràs sent lliure. Injust, com tenir por viure, demanar ajut, parlar, cridar, escriure, perquè tu també tens dret a somriure. Tot acabarà passant i acabaràs sent lliure. És injust insultar i maltractar sempre el mateix. És com matar un peix que no t'ha fet res, i si no n'ets conscient, l'assetjament trenca com una guerra contra els innocents. Realment és un problema estès, és com una bala que es clava. És distingir què està bé i què està malament. Per això, si veus, has de donar la cara. I et domina, com si no fossis ningú, Com si no tinguessis paraules. Tremola el cos quan entres a l'aula. un incendi cremant-te on només veus fum. És injust insultar sempre el mateix. És com matar un peix. Tracta les persones com vols que et tractin a tu. Si veus una persona que l'estan fent bullying, ajuda'l, perquè no s'ho facin a ningú. El bullying és inútil, et fa perdre el temps. No sé per què ho fan, no ens serveixen res. És una ferida que marca tota la vida, però fer amics i ajudar, això m'agrada més. Estamos en un mundo donde somos iguales, así que tú no juzgues y tampoco señales, porque la maldad se volverá en tu contra y després mira el món que t'acusa i t'envolta. Injust, com tenir por viure, demanar ajut, parlar, cridar, escriure, perquè tu també tens dret a somriure. Tot acabarà passant i acabaràs sent lliure.